Bé, portem des de les 8 del matí aixecats i ara mateix són les 11, 2:45 de la nit i estem als estudis Medusa, acabant de fer baixos. Perquè després diguin que la vida del músic, la vida és... sí, vosaltres viviu com reis. Una puta merda, vivim com reis. Mireu. No està... Sí, això, a mi em molava que fos així, també talladillo aquí. L'únic que val la pena és aquest nano d'aquí. He robat un espèrcul. Provem-ho, no? Sí, això te l'escolto. O no sé què... Aquest també, però... Si això fos veritat... S'enterreix els rècords Guinness. Ja veieu que... Estic saquejant una mica jo, perquè, clar...